Bé, molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts a les persones que estan avui ací, els que ens segueixen des de les seues cases. Com sempre tenim a la Fundació FESOR fent interpretació en llengua de signes. Primer que res, excusar la no assistència del regidor Rafa Gadea, que no ha pogut vindre avui, i crec que falta alguna altra regidora que s'incorporarà, entenc que durant la sessió. Aleshores, en això comencem en l'ordre del dia d'avui. El primer punt és de secretaria. Es tracta de l'aprovació, si escau, de l'acta de la sessió anterior del dia 9 de juliol. No sé si n'hi ha alguna qüestió. Maribel Albalat. Bona vesprada a totes i tots. És una errada molt senzilla. En la pàgina 29, en la primera intervenció de defensa del punt 6, la intervenció és correcta, però la ponent era jo, Maria Isabel Albalat, no era el Josep Val. Sols la primera intervenció era la que estava equivocada. Alguna altra qüestió sobre l'acta? No? Aleshores la donem per aprovada, ni sa correcció. Molt bé, passem al punt número 2 de secretaria, resolucions dictades per l'alcaldia i regidories delegades des de l'última sessió ordinària del ple. Senyor secretari. Sí. Se da cuenta de 609 resoluciones desde la 676 de 4 de abril a la 1284 de 1 de julio. Alguna qüestió? Punt número 3 de secretaria, sessions de la Junta de Govern Local celebrades des de l'última sessió ordinària de ple. Se da cuenta de los acuerdos adoptados en las siguientes sesiones de la Junta de Gobierno Local. Sesiones del 6 y 20 de mayo, de 12 de junio y de 12 y 19 de julio. Un total de 5 sesiones. Molt bé. Punt número 4, també de secretaria, aclariment d'acord plenari del 9 de juliol de 2019 sobre la creació de les àrees municipals i distribució de les competències, serveis i dependències de l'Ajuntament i determinació de les comissions informatives permanents corresponents quant a la Comissió Especial de Comptes. Señor secretario. Sí, la propuesta de acuerdo es único, aclarar el acuerdo indicado que la Comisión Informativa del Área de Hacienda y Administración General tendrá la consideración de Comisión Especial de Cuentas cuando se trate de la aprobación de las cuentas municipales y otros asuntos de su competencia, con la misma composición. Molt bé, si no n'hi ha cap qüestió, com és donar comptes... n'hi ha que votar-lo? Vale, perdó. Vale, pues aleshores vots a favor de la proposta. Vale, pues queda aprovat per unanimitat. El punt número 5 d'Urbanisme, Medi Ambient i Sostenibilitat, conformitat al projecte de construcció de l'anell verd metropolità de València, tram 2 de Sedaví, Picaña. La propuesta de acuerdo es la siguiente. Primero, aceptar el informe emitido por el arquitecto municipal y, en consecuencia, dar la conformidad al proyecto de construcción del anillo verde metropolitano de Valencia, tramo 2, Sedaví, Picaña. Segundo, notificar el presente acuerdo a la Dirección General de Obras Públicas, Transporte y Movilidad, Subdirección General de Movilidad. Molt bé. Té la paraula el regidor d'Urbanisme i Medi Ambient, Pep Val. Hola, bona nit. Bona vesprada a tots i a totes. Lo del bona nit ja. En este punt, l'anell verd, vaig a fer una xicoteta explicació per a que la gent que no ho sàpiga. És una infraestructura al voltant de l'àrea metropolitana de València, per l'Horta, ciclista i de peatons. Té una longitud de 52 quilòmetres i per fases ho va realitzar la Conselleria d'Obres Públiques. El que avui portem al ple és la conformitat perquè del tram 2 entre en Sedaví i Picaña, que en pocs metres toca el terme de Paiporta i, per tant, obligatòriament ha redactat el projecte i que demana la conformitat. Entra per registre d'entrada el 2 de juliol i ordeno un poc de premura perquè és una qüestió que interessa que no se vagi aturant. Per tant, l'arquitecte municipal ha fet un informe favorable de que aquesta infraestructura no vulnera el projecte i els paràmetres del Pla General de Paiporta i, per tant, el que fem és acatar i donar la conformitat per a tramitar-lo a la Conselleria. Això, bàsicament, és el que portem avui. Molt bé. Paraules?
¿Alguna paraula? O Bueno, simplemente por decir que, por supuesto, vamos a apoyar. Sería absurdo poner impedimentos a un tramo tan pequeño que toca Paiporta, y además es un proyecto que en general es bueno para todos. Molt bé, moltes gràcies. Maribel Albalat, pel Partit Socialista. Molt breu, com no, el Partit Socialista votarà a favor de la proposta. Com bé ha dit Pep, al final el que estem fent és, durant molt de temps, molts ajuntaments han tingut iniciatives particulars de foment d'aquestes vies peatonals i ciclistes que, com no, milloren la vida de les persones, la seva qualitat de vida. I al final feia falta una iniciativa que ho replegara, que coordinara i així també que els pobles puguen al final unir-se a aquesta gran via, i per supost que és una iniciativa que el Partit Socialista va recolzar. Vale. Paco Estellés, de Buenas Ciudadanos. tardes. Sí, nosotros también vamos a apoyar, evidentemente, porque todo lo que suponga una mejora en la calidad de vida de los ciudadanos nos parece interesante, pero además es que no puede Paiporta quedarse fuera de un proyecto de esta envergadura. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, moltes gràcies. Queda aprovada per unanimitat. El punt número 6, d'Urbanisme i Medi Ambient Sostenibilitat, també es tracta de moció del grup municipal Compromís per a sol·licitar el tancament de la central nuclear de Cofrents. La propuesta de acuerdos dice así. Primero, instar al Gobierno de la Generalitat Valenciana y al Gobierno central para, primero, el cierre y desmantelamiento de la central nuclear de Cofrentes en marzo de 2021, cuando finaliza la actual prórroga de funcionamiento, elaborando y poniendo en funcionamiento desde esta legislatura un plan de eficiencia, ahorro y energías renovables que permita la sustitución gradual de las energías convencionales. Segundo, que se desautorice la construcción del almacén temporal individualizado de residuos radioactivos dentro de los terrenos de la central nuclear de Cofrentes, por ser innecesario, puesto que la central dispone de capacidad de almacenamiento suficiente hasta su fecha de cierre 2021. 3. Modificar urgentemente el marco normativo que ha paralizado la implantación de las energías renovables para permitir el autoconsumo con balance limpio, generalizado en todo el mundo. Cuarto, generalizar el uso de la energía solar térmica de baja y media temperatura para ACS a nivel local, autonómico y estatal. 5. Reconducir la energía eólica con criterios de respeto ambiental, priorizando emplazamientos en entornos industriales, municipales y otros de bajo impacto ambiental. 6. Eliminar definitivamente las puertas giratorias que permiten enchufar exmiembros del Gobierno en las grandes empresas eléctricas, para que éstas dirijan con ellos la política energética del país, aumentando todavía más la corrupción política existente. Segundo, comunicar estos acuerdos a los grupos parlamentarios de las Cortes Valencianas y a todos los grupos parlamentarios del Congreso de los Diputados y del Senado, al presidente de la Generalitat Valenciana y al presidente del Gobierno español. Moltes gràcies. Té la paraula Pep Val en nom de Compromís. Bona vesprada una altra vegada. A veure, l'argumentari i l'exposició de motius de la moció és molt extensa. Vaig a intentar resumir al màxim en aquelles coses que pense que són més importants. Fa 45 anys que en el 1972 va començar-se la construcció de la central nuclear de Cofrents, que va començar a funcionar en 1984. Les centrals nuclears van ser construïdes en una perspectiva de vida útil de 25 anys. La central nuclear de Cofrents, esta edat l'ha superada i ara mateix ja té 37 anys, de tal manera que s'han produït una sèrie de pròrrogues que allarguen el seu funcionament. Les centrals nuclears tenen l'avantatge que produeixen energia molt barata, però tenen un gran inconvenient, i és que produeixen residus radioactius. Residus radioactius que són superperillosos, molt perillosos, i a més tenen un inconvenient. Per a que una central nuclear com la de Cofrents funcioni 25 anys, haurem de tindre un cementeri en residus radioactius durant 240.000 anys. Vol dir que els
residus radioactius tenen una vida tan llarga que aquesta és l'herència que anem a deixar no als nostres fills, als nostres nets, sinó a generacions i generacions que hauran de cuidar aquest tipus d'instal·lacions durant moltíssims mil·lennis per a, durant 25 anys, que una empresa privada guanyi i produïsca energia, guanyi molts diners i produïsca energia. Tots coneixem els accidents més greus de màxim nivell per Fukushima, Txernòbil, en Ucraïna, però després qualsevol accident per xicotet que fora ens anava a afectar. La central nuclear de Cofrents està a 65 quilòmetres de l'àrea metropolitana de València, on vivim 2,5 milions, i qualsevol, i al costat del Xúquer, utilitzar l'aigua del Xúquer per a la seva refrigeració. Qualsevol accident per xicotet que fora ens afectaria d'una manera molt gran i ens afectaria a un gran número de persones. A més, n'hi ha una qüestió que pense que també és bàsica, i és, en cas d'un accident greu, les pèrdues per a la societat que haurien de pagar estan valorades, són sempre al voltant de 150.000 milions d'euros, quan la responsabilitat d'Iberdrola, que és l'empresa que gestiona les centrals nuclears, només que arriba a 1.200. Això se repeteix moltíssimes vegades. Si n'hi ha, en cas d'un accident, la responsabilitat d'aquesta empresa cobriria aquests 1.200 milions, però a partir d'ahí els beneficis no es reparteixen, però les pèrdues en cas d'accident tindrien que pagar-los entre tots, entre les societats i l'Estat. A més, en el moment en què se van construir, evidentment, no hi havia tecnològicament més alternatives, o possiblement poques alternatives, però ara mateix n'hi ha moltíssimes alternatives que són ecològiques, que aprofiten les energies renovables, i ja no té ninguna justificació el que hi hagi en funcionament una central nuclear que augmenta la seva perillositat cada vegada que sobrepassa aquesta edat màxima per la qual va estar dissenyada. Per tot això, per la seva perillositat, considerant i valorant que n'hi ha tota una sèrie d'alternatives energètiques que són viables, que són econòmicament i ecològicament, i atenent que la construcció d'un nou magatzem, m'ho he votat, però tots els residus radioactius de la central nuclear ara mateix s'emmagatzemen en la mateixa central nuclear. La capacitat d'aquest magatzem té capacitat fins a els residus fins a 2021. Fins a 2021, que és el que demana la moció, pot albergar tots els residus que la central nuclear tinga, que fabrique, però no és necessari que ara mateix se construïsca un altre si no és perquè n'hi ha expectatives, i Iberdrola, evidentment, l'empresa tindrà expectatives d'allargar la seva vida útil, perquè cada any que allarguen la seva vida útil, per a la Iberdrola són 1.000 milions d'euros de benefici. Si les perspectives són de 10 anys, doncs les perspectives de benefici, que no són unes altres, són de 10.000 milions d'euros. És una part important que l'empresa, evidentment, intentarà aconseguir. Per tot això, proposem, i no ho vaig a tornar a dir, al ple municipal que s'adopten les mesures que ha llegit el senyor secretari. Moltes gràcies. Més paraules, Vicent Ibor, per Partit Popular. Muchas gracias. Bueno, la moción que plantea Compromís realmente plantea
una negativa o un ataque a la energía nuclear en su conjunto, es decir, porque toda central nuclear evidentemente genera residuos, toda energía nuclear o toda central nuclear pues cumple los requisitos de Cofrentes, que es una postura conocida por parte de este grupo político en todas partes y en general de la izquierda algunas veces. Pero lo bien cierto es que a la hora de desmantelar generadores de energía para España, un país deficitario precisamente en el consumo de energía eléctrica y que la tiene que importar, por cierto, de las centrales nucleares de Francia, pues lógicamente hay que hacer números serios, hay que hacer estudios rigurosos y no se puede pedir por cuestiones ideológicas sin más que se cierre una central o se acabe porque se considere que se acaba o no la vida útil. Hay que tener en cuenta que las centrales nucleares y concretamente la de Cofrentes, según hemos podido averiguar, efectivamente, y además es así, reúne unas condiciones de seguridad extremas que vienen controladas por el Consejo Nuclear, más extremas que cualquier otra instalación de producción de energía eléctrica, precisamente por la peligrosidad que supondría cualquier fuga radiactiva o cualquier accidente que se produjera. No tiene nada que ver la seguridad que tienen las centrales nucleares españolas con la que tienen otras centrales nucleares de otros países en otro nivel de desarrollo y de los que hemos oído precisamente los accidentes que se han producido con gravísimas consecuencias para la población civil. Por lo tanto, no vemos con malos ojos que cuando llegue el año 2021, por supuesto, se decida cerrar definitivamente la central de Cofrentes, si así lo dicen los estudios que haga el Gobierno de España y los técnicos del Consejo Nuclear, y que se busquen otros medios alternativos. Pero lo que creemos que no es, que nuestro grupo no va a apoyar, porque creemos que no guarda una coherencia adecuada, es decir, que se suprima la central de Cofrentes porque se dice retóricamente que hay otras formas más ecológicas y menos dañinas de producir energía eléctrica, que es verdad. Pero según los datos que manejamos, para sustituir la central de Cofrentes en el año 2021, a falta de hoy, faltarían nada menos que 2.040 molinos de viento y 26.000 hectáreas de paneles solares para sustituir la producción de energía eléctrica que actualmente se produce en la central de Cofrentes. Son datos que manejamos y que no sabemos si son reales, pero los manejamos porque se han dicho en debates y constan documentados en hemerotecas. No es un informe del Consejo Nuclear, que también hay otros, pero que no hemos podido estudiar en profundidad. Por lo tanto, consideramos que es una especie de brindis al sol decir que se cierra la central nuclear de Cofrentes, pues porque está de moda o porque la energía nuclear no es una energía efectivamente todo lo limpia que pudiera ser. Y también manejamos datos de estudios que, como no existen suficientes instalaciones para suplir la generación de energía nuclear por otras ecológicas y habría que acudir a sistemas tradicionales de generar dicha energía, ello implicaría un aumento del 50% de las emisiones de dióxido de carbono. Eso en cuanto al tema de practicidad por el consumo de energía eléctrica que tiene España y nuestra Comunidad Valenciana y por el tema de la seguridad. Pero también hay un tema económico. Según igualmente los mismos datos que estamos manejando, si desaparecieran las centrales nucleares que generan energía eléctrica en España, se tendría que incrementar necesariamente la factura de la luz en un 25%. Y aparte, la zona de alrededor de la central prácticamente tiene unos recursos que necesita para su subsistencia y que derivan de la propia central. Es por ello, por lo que sin oponernos frontalmente, por supuesto que no, a que en el futuro se cierre, y si así se hace con todos los informes, pues nos parecerá estupendamente bien, porque seguro que se plantean alternativas suficientemente adecuadas para generar ese mismo tipo de energía o esa misma cantidad de energía por otros medios. Nosotros no podemos apoyar la moción porque entendemos que tiene algunas insuficiencias y por eso nuestro grupo votará en contra de la moción. Muchas gracias. Moltes gràcies. Maribel Albala, pel Partit Socialista. Els éssers humans que conformem la societat hem de prendre consciència d'on vivim i vivim en un planeta que era molt abans de que nosaltres arribarem. I també hem de reflexionar perquè la humanitat agredim i degradem dia a dia el nostre planeta, un planeta que a més de voler i estimar el necessitem per viure.
ja fa temps que parlem, i així hem de fer-ho, d'un terme molt important com és la sostenibilitat. I és important, la sostenibilitat mai pot justificar l'abús de qualsevol recurs natural, i en aquest cas l'ús d'una energia nuclear en honor al creixement. Perquè si no ho controlem, potser algun dia passem de parlar de sostenibilitat i al final tindrem que parlar de supervivència de la nostra espècie. Estem parlant d'un tema tan greu com este. Ells i les socialistes estem convençudes que no hi ha millor demostració de que estem compromeses amb la Terra, amb el nostre planeta, que contribuir activament a la preservació de les condicions que fan possible la vida així, com són la qualitat de l'aire, el cicle de l'aigua, la conservació de la seva biodiversitat i, en aquest cas, el foment de les energies renovables, i que per això s'han de donar passos en aquesta direcció, i passos ferms. I d'ací el decidit impuls del Partit Socialista a la transició ecològica de l'economia. I això ha sigut un eix central de canvi que proposem en aquest cas per al nostre país. I això ha suposat una mesura tan important per al nostre partit com va ser la creació del Ministeri de Transició Ecològica. I des del Ministeri de Transició Ecològica ja s'està treballant per a materialitzar aquest compromís adquirit. I un ha sigut fer un pla de transició energètica per a Cofrents, encapçalat per Teresa Ribera. I un dels compromisos que van adquirir va ser tancar progressivament totes les centrals nuclears quan aquestes compliren 40 anys de vida útil. I això ja és un compromís ferm. I si se poden tancar abans, millor, però que mai passen dels 40 anys de vida útil. I en el cas de Cofrents, trobem que justament alcançarà els 40 anys quan finalitza la concessió, que és en 2021. En resposta al portaveu del Partit Popular, sí que s'està treballant i s'ha de treballar. S'ha de treballar en un programa plurianual d'actuacions de transició energètica. Així no s'està parlant de resoldre un problema i generar un altre, també important. Se tracta de fer una transició, com hem dit, una transició ecològica. Està clar que tenim un problema, estem agredint el planeta i hem de trobar altres vies per aconseguir l'energia. I en Cofrents se treballarà i ja s'està treballant. Així és que sols li vull apuntar, per si potser li aclarís dubtes, igual decideixen canviar el seu vot, que ja s'està treballant en establir incentius per favorir la inversió en la comarca i aplicació de mesures I+D+I lligades al canvi climàtic i que fomenten la diversificació i la transició energètica, com he dit antes, i per supost fer una planificació energètica sostenible i substitutiva equiparable a la producció energètica de les centrals nuclears. No hi ha cap asseguradora que vulgui assumir el risc d'assegurar una central nuclear. Nosaltres tampoc volem assumir ja més aquest risc, ja no sols econòmic, sinó per les generacions futures. És un tema de respecte a allà on vivim, que és el nostre planeta, és un compromís ferm i nosaltres, el Partit Socialista, va apoyar esta moció. Muchas gracias. Paco Estellés, por Ciudadanos. Sí, gracias, alcaldesa. Nosotros tampoco vamos a apoyar esta moción, no porque no estemos de acuerdo en que la central nuclear de Cofrentes se cierre cuando corresponda, teniendo en cuenta el Consejo Regulador, que así lo haga, pero no vamos a apoyarla especialmente por la forma de abordar este tema de las centrales nucleares. Y lo quiero comentar. Desde Ciudadanos nos parece imprescindible abrir el debate sobre el futuro de la energía nuclear. 6 de las 7 centrales actualmente en activo, puestas en marcha durante la década de los 80, se acercan al final de su vida útil. Es decir, que cumplirán 40 años funcionando antes del año 22. Este debate lo que no debe abordarse es ni con frivolidad ni con ligereza. Mientras que otros partidos políticos emplean la política energética como un campo de batalla,
contribuyendo a que se denigre la situación del sector, desde Ciudadanos creemos que es necesario realizar un análisis sosegado y llegar a acuerdos pragmáticos y duraderos que, además, contribuyan a la transparencia y la buena gestión. No se puede seguir improvisando en materia de política energética. Las improvisaciones y los parches en materia de política energética han provocado que hoy España tenga uno de los precios de la energía más caros de Europa. Los desequilibrios existentes de nuestro sistema energético imponen una pesada carga a nuestra economía, aún en fase de recuperación. Eso se traslada a todos los hogares y las empresas a través de una desorbitada factura eléctrica. El coste de la energía es, además, el talón de Aquiles de nuestra industria, minando su competitividad en la escena global. Esto tiene evidentes repercusiones sobre el empleo, bien porque puede frenar la reducción del paro en niveles intolerables o porque hace que el empleo que se crea sea de peor calidad, bajo y de bajos salarios. El debate sobre el futuro de las centrales nucleares debe, por tanto, proteger los intereses de consumidores, la seguridad de suministro, la economía de la región y el empleo afectado. Es decir, cualquier decisión sobre una central nuclear debe poder explicar cuáles serán sus efectos para los ciudadanos de a pie. Esto significa, para empezar, por concluir un plan económico alternativo para la región afectada. Cualquier iniciativa que se plantee en este sentido debe contemplar qué alternativa se plantea para la eventual pérdida de miles de empleos que supone el cierre de una instalación, así como las pérdidas de carácter económico ligadas tanto a la actividad como al suministro eléctrico. No es de recibo que hayan partidos que planteen el cierre de una central nuclear sin exponer ninguna alternativa, ni para el mix energético ni para las personas que viven en el entorno afectado. Mientras que otros grupos políticos siguen empecinados en la política de improvisación y el oportunismo, Ciudadanos apuesta por impulsar un pacto de Estado por la energía y una nueva legislación sobre transición y planificación energética. Así lo recogimos en las negociaciones, en los acuerdos firmados tanto con PSOE como con el Partido Popular. El futuro de la energía nuclear debe debatirse en el marco de la ordenación de nuestro sistema energético. Igualmente, no podemos seguir dando la espalda al problema de los residuos nucleares, evidentemente. Para afrontar este debate con garantías es indispensable restablecer la confianza en el Consejo de Seguridad Nuclear, por lo que exigimos su despolitización. En eso sí estamos de acuerdo, en lo de las puertas giratorias. Ahí sí que damos la razón a la moción. Es un órgano que, al estar encargado de la seguridad de las instalaciones, debería regirse por criterios estrictamente técnicos y estar libre de injerencias políticas. Y PP y PSOE han colocado a expolíticos en su seno, que no tienen ninguna formación ni experiencia en seguridad nuclear. No puede tolerarse que el presidente de la central de la CSN rechace comparecer ante el Congreso de los Diputados, emita informes contradictorios o lleve a cabo su labor rodeada de secretismo y con un importante déficit de transparencia. La ciudadanía necesita poder confiar en los organismos reguladores. Por ese motivo, las reformas que contribuyan a la transparencia y a la regeneración de nuestros supervisores es condición indispensable. Para Ciudadanos, la seguridad es la condición prioritaria, necesaria e irrenunciable en el debate sobre el futuro de la energía nuclear en nuestro país. En coherencia con lo anterior, desde Ciudadanos hemos rechazado la reapertura, por ejemplo, de la central nuclear de Garoña, ya que en este caso concreto no concurrían las siguientes circunstancias. Garoña no reúne las condiciones de seguridad exigidas. Desde 2011, la propia empresa apreció que la central no era rentable y decidió no realizar las inversiones exigidas. El cierre de la central desde finales de 2012 no ha tenido ningún efecto sobre el sistema. En los puntos 18 y 19 de acuerdo de investidura firmado con el PP, hemos pactado tramitar en la presente legislatura una ley de cambio climático y transición energética que regule de forma coherente, estable las políticas que afectan al clima, que incorpore objetivos ambiciosos y realistas para 2030 y 2050, además de los recogidos en la Agenda Europea 2020 y los adoptados en la Cumbre Mundial del Clima, COP21. Esto implicará la elaboración de un plan de transición energética para 2030 y 2050, para impulsar las energías renovables, el autoconsumo y la eficiencia energética, y para reducir el consumo de combustibles fósiles y las emisiones de gases de efecto invernadero.
En conclusión, Ciudadanos entendemos que es imprescindible abordar el debate sobre el futuro de la energía nuclear siempre en el marco del plan de transición energética que, a nuestro juicio, necesita nuestro país y con un Consejo de Seguridad Nuclear despolitizado. Por esta razón hemos impulsado y estamos presentes junto con el Ministerio de Industria. Voy a beber agua. Junto con el Ministerio de Industria y Energía y Agencia Digital en las mesas de trabajo que se han iniciado las discusiones sobre esta materia, con el fin de configurar una política energética alejada tanto de la opacidad como de los planteamientos populistas, concibiéndola como una política de Estado. En Ciudadanos estamos comprometidos con un objetivo energético renovable, pero lo que aquí se presenta, lejos de aportar soluciones, solo llena más de incógnitas aún el escenario energético actual. Basta ya de parches y de brindis al sol, de ocurrencias o de la ideologización del sector energético. Estamos convencidos de que la energía es un asunto de Estado. Por este motivo, en ningún caso apoyaremos políticas improvisadas en materia energética que se llevan dando en los últimos años y que algunos quieren continuar, porque al final esos errores políticos son los que acaban pagando los ciudadanos de su bolsillo en la factura de la luz. Vale, moltes gràcies. Gràcies. Recordem que cal concretar un poquet. Sí. Val. Vaig a intentar ser breu en la contestació. Primera qüestió, a veure, al principi els moviments antinuclears i ecologistes en els anys 70 possiblement estiguen associats a l'esquerra, però avui ser ecologista ni és d'esquerra ni és de dreta, i un país com Alemanya, després de l'accident nuclear de Fukushima en el 2011, va fer un programa d'eliminació de totes les centrals nuclears d'Alemanya que en 10 anys, en 11 anys. En el 2022 no quedarà ni una central nuclear en Alemanya. Senyors, o sigui, no és una qüestió, la transició se pot fer en 10 anys com va fer Alemanya. És qüestió de copiar aquelles coses que valen la pena copiar, val? Apunte-seu i no ens diguen que és una improvisació portar, perquè aquesta moció se repeteix any, darrere d'un altre any. En el 2017 en les Corts Valencianes se va aprovar aquesta mateixa moció per part dels grups d'Esquerra, evidentment, el PSOE, Podemos, Esquerra Unida i Compromís, exactament la mateixa, però és que s'està repetint. Per què? Perquè n'hi ha uns altres interessos que no deixen de ser interessos econòmics. No me parlen de seguretat. L'últim accident nuclear va ser en Japó. Japó, que no és un país del tercer món, però si Japó possiblement siga un dels països en qüestions de seguretat de la indústria i de totes les seues instal·lacions més segurs de tot el món, i no es va lliurar de l'accident possiblement més greu. Van ser 3 reactors nuclears els que van estar afectats. No ens vinguin dient que en Espanya som en temes de seguretat els més avançats, quan hi ha un país possiblement més avançat que nosaltres que va tindre un accident. I després hi ha una qüestió que motiva expressament que a Paiporta nosaltres, el grup Compromís, portem. I és que en este mes de juliol, el govern d'Espanya ha aprovat el que hi hagi la construcció d'un dipòsit, un magatzem de residus nuclears, quan el que n'hi ha té capacitat per a l'any 2021, que és la seva previsió. Això ens fa pensar que un magatzem de residus nuclears per a 3 anys de vida útil ho dubtem molt. Realment nosaltres el portar així és tornar a intentar ficar damunt de la taula un dels problemes més grans que tenim en qüestió energètica, i és que estem i depenem únicament o bàsicament de la central nuclear, quan països com Alemanya, ja ho estic dient, ho he dit des del principi, en el 2022 prescindiran, quan Alemanya no té recursos ni eòlics ni de sol, quan té possiblement
moltíssimes més instal·lacions solars que Espanya. El que passa que n'hi ha voluntat política i allí no està governant actualment i en els últims anys l'esquerra que se dedica a fer populisme, segons vostès, que se dedica a fer brindis al sol. No, no, els alemans se ho agarraren en sèrio, digueren que ho anaven a tancar les centrals nuclears i així no ho estan fent. Això és el que necessitem i el que necessitem sobretot perquè n'hi ha una qüestió, Espanya ja no importa de França, tot el contrari. A partir de les energies renovables n'hi ha una exportació per part d'Espanya cap a França. O sigui, això se va acabar, ja fa anys que es va acabar portar energia de França, de les centrals nuclears de França. Ara mateix Espanya exporta a França en moments puntuals, però en quantitats molt, molt, molt grans. Per tot això es mantenim en la moció, evidentment. Muchas gracias. Vicente Ibor. Sí, muchas gracias. Bueno, se tendrán que poner de acuerdo los socios de gobierno, porque acaba de decir el portavoz de Compromís que el Gobierno de España, el Partido Socialista, ya tiene prevista la construcción de un almacén nuclear nuevo. Tendrán que aclarar si eso es así o no es así, porque llama la atención que se echan los trastos en unos niveles y en otros están todos de acuerdo. Eso es un tema que me gustaría aclarar. Y yo simplemente, porque por cuestiones de brevedad, como hemos quedado que los segundos turnos van a ser muy breves, mire, estamos hablando de un mix energético. Un mix energético, lógicamente, requiere tener una diversidad de fuentes generadoras de energía eléctrica para que precisamente esté fuera de todas las crisis. Y a raíz de todo esto, que evidentemente lo que yo decía es que la moción es una moción elaborada y yo le felicito al Grupo Compromís contra la energía nuclear en su conjunto. Pero no específica, han cogido cofrentes por proximidad geográfica, pero es una moción contra la energía nuclear. Y yo desde nuestro grupo lo que propiciamos es que ese mix energético evidentemente se puede ir transformando a lo largo del tiempo, por ejemplo a través del Ministerio de Transición Ecológica. Pero eso requiere estudios, requiere cálculos, requiere que la energía eléctrica tenga un precio estable o a la baja para que nuestras empresas sean competitivas y las familias puedan sufragar los gastos de energía eléctrica con más comodidad y requiere una serie de circunstancias. Y a la luz de esta, yo recuerdo una anécdota que es que parece que viene como anillo al dedo. Y es una anécdota de mi propia bisabuela que yo la conocí. Y ella contaba, ella nació pues a final del siglo, supongo que XIX. Bueno, pues decía que cuando ella procedía de un pueblo de Cuenca y que una vez fue a verle pues una persona que vendía hierbas y le dijo, mire, no se preocupe, usted coja las gafas que llevaba gafas, rómpalas, porque yo tengo unas hierbas que le van a curar la vista. Y esta señora de pueblo de información dijo, no, primero me da las hierbas y cuando recupere la vista romperé las gafas. Pues yo les digo lo mismo, primero generen la alternativa correcta y adecuada para generar a buen precio energía eléctrica, para favorecer la competitividad de las empresas y el bienestar de las familias, y luego vayamos a hacer la transformación o la transición ecológica que, por supuesto, siempre apoyaremos. Gracias. Maribel Albalat, del Partit Socialista. Començaré per un aclariment al portaveu popular. En este tema no hi ha cap discrepància en este equip de govern. Queda el tema més que aclarit. Vull continuar dient que respecte al que estem comentant, és que si no marquem objectius clars i se'n comprometem a això, no trobarem les solucions que sabem que estan. És que això és comprometre, és dir, marque un objectiu i l'objectiu és que no hi hagi cap central nuclear que pugui sobreviure als 40 anys i si pot ser abans millor i ens comprometem a això i a partir d'ahir buscar alternatives que n'hi ha. Com he dit abans, s'estan fent estudis de programacions plurianuals d'actuacions de transició energètica i això abarca tant buscar alternatives per a la diversificació de l'economia de la zona, no és la primera vegada que se reconverteix un sector en una zona geogràfica, ni la primera ni serà l'última, i també, clar, amb un dèficit d'energia, fomentar l'ús d'altres alternatives que per supost siguen sostenibles. Vivim en un país
on tenim moltes possibilitats amb les energies renovables. És més que evident i així ho hem demostrat. Ho fan en altres països i nosaltres encara tenim més possibilitats per les circumstàncies del nostre país, que és Espanya. Així és que estem més que convençuts i convençudes de la viabilitat de tancar, en aquest cas, la central de Cofrentes, i tenim temps més que suficient per buscar alternatives que, per supost, no condicionen l'economia de la zona, perquè ja està condicionant el futur i la qualitat de vida d'aquestes persones. Així és que pensem que és la millor solució per a la nostra societat i així ho defensarem. Moltes gràcies. Paco Estellés. Sí, gracias. Yo vuelvo a repetir, no estamos en contra de que se cierre la central nuclear de Cofrentes cuando proceda y siempre a través del Consejo Regulador, pero sí de la forma que se aborda la energía nuclear, que consideramos que no es la forma adecuada. Quiero recordar una cosa nada más. 1 de cada 3 pacientes que acude a un hospital en un país industrializado recibe algún tipo de procedimiento que parte de la energía nuclear. Por ejemplo, radiofármacos, técnicas de radioterapia para tratamiento de tumores malignos, teleterapia para tratamiento oncológico, la biología, radiología. Quiero decir, que pongamos en su justo término lo que sí, una resonancia magnética tiene que ver con, depende de, efectivamente, por ejemplo, todas estas técnicas, los isótopos radioactivos, me puede corregir Manolo Caratalá, si no lo digo bien, pues tienen que ver con ese tipo de energía, con lo cual, y en muchas ocasiones las utilizamos, ¿de acuerdo? Porque dependen de ellas, y eso está ahí. Con lo cual, no digamos que no a determinadas técnicas, lo que hay que informar es convenientemente, porque no se puede instaurar la política del miedo ante algo que debe estar regulado, y lo que no está regulado, efectivamente, se debe cerrar. Y en cuanto a las energías alternativas, por supuesto, yo creo que sí que hay que buscarlas. Me gustaría saber por qué la energía solar, por ejemplo, es una de las más caras cuando el sol es gratis. ¿Por qué? Luego sí que hay que buscarlas, pero hay que poner en su justa medida el valor y el precio y sobre todo lo que cobran algunos políticos por estar en algunos centros de este tipo. Bueno, reiteramos, no apoyaremos la moción. Pues per tancar el proponent i... Intente acabar i resumir en pocs segons. Mireu, els arguments que ara mateix tant PP com Ciudadanos esteu donant, el que fan és, en cada any que passa, Iberdrola, clic, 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 1.000 milions. Un altre any, 1.000 milions, 1.000, 2.000, 3.000, Bosona. Val? O sigui que aquests són els únics interessos de les empreses que ara mateix tenen les centrals nuclears. Fer caixa. No n'hi ha absolutament... A veure, n'hi ha qüestions que apareixen per ahir. Dir que la solar és la més cara, si és tot el contrari, si la solar no costa absolutament res, val? O sigui que no és la més cara. I després, la qüestió sobre el cementeri de residus l'instal·la Iberdrola, no l'instal·la el govern autoritza, val? O sigui que no és una construcció del govern d'Espanya. Per tant, ara mateix, aquests arguments que esteu així dient únicament justifiquen les portes giratòries que ara mateix són l'únic motiu que està justificant que una energia que s'està descartant en la resta del món, el món que nosaltres coneguem, del primer món, així encara s'estiga justificant i buscant que dure, quan des d'un principi, des de la seva construcció, s'establia que eren 25 anys. O sigui, la seva vida útil ja han donat prou diners i prou energia per a que no correm el risc per a que hi hagi un accident, per xicotet que siga. I no mesclem coses que és l'aprofitament mèdic dels isòtops radioactius en la utilització per a extraure energia, que són coses completament diferents. Molt bé, moltes gràcies. Anem a passar a la votació. Jo vull fer una matisació. Abans hi havia un regidor portaveu, que me preguntava, que no tenia clar encara el vot, i jo li he contestat que faci un vot pensant en, si tenen vostès fills o filles, que facin el vot d'avui pensant en els seus fills o filles, perquè crec que d'això es tracta en aquesta ocasió. Així que en aquesta idea demane el vot
favorable per a aquesta proposta i passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? No n'hi ha. Crec que no n'hi ha majoria suficient en els vots, però, senyor secretari, amb un aclariment, caldria fer ús del vot de qualitat de l'alcaldia. Sí. Pues si ha producido empate hay que repetir la votación y si se mantiene el mismo empate, entonces Vale. pide el voto de calidad del presidente. Bueno, pues aleshores tornem a repetir la votació. Vots a favor de la proposta, en aquest cas. Sembla que no va haver canvi. Vots en contra? Abstencions no n'hi ha. Torna a haver empat. Entenc que se faria ús del vot de qualitat de l'alcaldia, de l'alcaldessa. Pues en aquest vot quedaria aprovada la moció. Moltes gràcies, en qualsevol cas. I passem al punt número 7. Es tracta també, ara passem a punts d'Hisenda i Administració General. Se tracta de l'aprovació de la revisió de preus de l'any 2019 del contracte de lloguer del local de les dependències de la policia local. La propuesta de acuerdo es, primero, considerar prorrogado por un año el contrato de arrendamiento de local para las nuevas dependencias de la Policía Local de Paiporta, suscrito con doña Carmen Casañ Sancho en fecha 1 de octubre de 2007, y en consecuencia aprobar la revisión de precios del mismo, correspondiente al año 2019, aplicando el incremento de precios al consumo IPC autorizado por el Instituto Nacional de Estadística desde enero de 2018 hasta enero de 2019, que es el 1%. Segundo, determinar que la renta mensual actualizada con el referido IPC correspondiente al año 2019 es de 2.059,67 euros más 432,50 euros de IVA, es decir, 2.492,20 euros IVA incluido, y seguir en el expediente el procedimiento y trámites establecidos. Per a explicar la proposta, Pep Vall. Bona vesprada. Es tracta d'un contracte del local de les dependències de la policia local de Paiporta. És un contracte del 2007 que es va fer per 10 anys fins al 2017 i que se prorroga anualment en conformitat tant de l'arrendador com de l'Ajuntament de Paiporta. Va haver una revisió en 2013 a la baixa i a partir d'ahí s'aplica un increment de l'IPC anual que se calcula de gener, en aquest cas del gener del 2018 al 2019, en aquest cas és de 1%, i el que portem al ple és l'aprovació de l'increment del 1% en el lloguer del local i la pròrroga del contracte per un any. No n'hi ha més que informar. Molt bé. Alguna paraula o pues, passem a la votació directa? Vots a favor. Sí, perdó. Pues Sí, Paco gracias. Estellés. No, nosotros entendemos que las dependencias policiales deben estar cercanas a la población, ¿de acuerdo? Como se comentó en la comisión. Lo que a mí me gustaría hacer una pregunta es, ¿esas dependencias en estos momentos reúnen todas las condiciones, etcétera, etcétera? No sé si eso el señor Ciscar, que será el responsable ahora, para el alojamiento de la policía y todas las necesidades que tienen. Es una pregunta que lanzo. Si vols contestar, si no, sempre si preguntes o... Vaig a ser molt curt. Vale. En realitat, les dependències ja se van quedant xicotetes. O sea, la policia de Paiporta, en un futur, tindrem que abordar el que tinga unes instal·lacions més grans, però bueno, ara el que es tracta en aquest punt és que n'hi ha una revisió del lloguer que es paga per el local, però vamos, que si dius si reuneixen les condicions, pues evidentment reuneixen les condicions, però s'està quedant xicotet ja. Bueno, pues en això passem a la votació del punt. Vots a favor de la proposta? Queda aprovada per unanimitat. El punt número 8, també d'Hisenda i Administració General, es tracta de donar compte de la liquidació del pressupost general de l'Ajuntament de l'any 2018. Se da cuenta del decreto de la Alcaldía número 815/2019 de 26 de abril por el que se aprueba la liquidación del presupuesto 2018. En la parte dispositiva del decreto de aprobación de la liquidación
La parte es la siguiente. Primero, aprobar la liquidación del presupuesto municipal del ejercicio 2018 en los términos que constan en el expediente y de conformidad con lo expuesto en el informe de la intervención municipal, cuyos datos más significativos son: resultado presupuestario 4.002.309,56 euros. Remanente de tesorería para gastos generales 7.101.331,04 euros. Segundo, dar cuenta de esta resolución al Pleno y remitir copia de la liquidación a la Comunidad Autónoma y al Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas. Té la paraula Pep Val, de nou. D'una manera breu també, com ha dit el senyor secretari, és donar compte del decret d'alcaldia en el que es va aprovar la liquidació del pressupost del 2018, previ informe de l'interventor municipal, amb les dades més significatives que són les que ha dit el secretari, de 4.002.309,56 de resultat pressupostari i un remanent de tresoreria de més de 100 milions, en concret de 100.101.331 euros. A veure, són dades que entenem que molt positives. Recordem que en l'anterior legislatura n'hi havia, l'anterior equip de govern, entràrem en un remanent positiu de 7 milions, però n'hi havia un deute de 6 milions i mig. Ara mateix els resultats del pressupost és deute zero i el remanent de tresoreria continua sent 100.100.000 euros. A més, en tot aquest període cal recordar que s'han fet inversions fortes per valor de més de 6 milions i bàsicament i sobretot com a una novetat en expropiacions d'una manera significativa. Per tant, tenim així al senyor interventor que també si hi ha alguna qüestió d'aclariment es pot aclarir. Molt bé. Alguna qüestió per part d'algun regidor? Bé, doncs este punt era únicament de donar compte, veritat, senyor secretari? Passaríem al punt número 9, també dicen d'Administració General, aprovació per a l'exercici 2019 de les subvencions de caràcter nominatiu incloses en el capítol 4 del pressupost de despeses. La propuesta de acuerdo es aprobar para el ejercicio 2019 las subvenciones que tienen carácter nominativas incluidas en el capítulo 4 del presupuesto de gastos. A continuación se contiene la relación completa con las partidas y los importes de todas las subvenciones nominativas previstas que se prorrogan o que se incluyen en el presupuesto prorrogado, que son las mismas que figuraban en el presupuesto de 2018, y el apartado segundo se dio en el expediente el procedimiento y trámites establecidos en la legislación aplicable. Pep Val. Ja es va explicar en la comissió informativa d'Hisenda els pressupostos prorrogats en 2019. L'anterior interventor va entendre que el capítol 4 de forma automàtica se quedava aprovat, i així es va fer. A partir de que ha hagut un canvi d'interventor en aquest Ajuntament i també en informe previ el que hi ha és que l'interventor ens informa que no és suficient el portar el pressupost prorrogat, sinó que ha de tornar a passar el llistat de subvencions nominatives per el ple. De tal manera, ens explicava en la comissió que podria donar-se el cas de que de manera reiterada un pressupost prorrogat s'anara allargant en el temps i que aquestes subvencions nominatives quedaren automàticament. Aquest aclariment se soluciona en passar per el ple, que és el que passem. No hi ha ninguna modificació sobre el llistat que n'hi havia en el 2018, per tant, ahir no n'hi ha ninguna modificació. Portem al ple exactament les mateixes que hi havia en el 2018. Teniu vosaltres la relació i el que portem és aquesta qüestió.
Vale. Una palabra, Vicente Ibor. Bueno, muy brevemente para decir que vamos a apoyar la moción, como no puede ser de otra forma, el punto, porque como no puede ser de otra forma, puesto que efectivamente no hay ninguna alteración sustancial, nos parece correctos los destinatarios de las subvenciones y es un requisito formal y legal y lo vamos a apoyar. Vale, pues moltes gràcies. Maribel Albalat. Molt breu. Recordar la importància del que aprovem avui, que és el foment de les associacions del nostre poble i d'altres entitats que tant estan fent per Paiporta, com són, per exemple, totes les AMPES, la banda primitiva i la Unió Musical, les ames de casa, les falles i la Junta Local Fallera, la Fundació Horta Sud, que tant ha fet també per el foment de la participació ciutadana en Paiporta, i com no, de totes les entitats socials com són Aldis, Creu Roja, que durant l'anterior legislatura se va multiplicar per 5 en un moment de necessitat i, com no, se van augmentar per 5 les subvencions a aquestes entitats socials. Així que recalcar la importància del que fem avui. Paco Estellés. Sí, gracias, alcaldesa. Sí, nosotros votaremos también a favor, claro. Entendemos la importante función social que ejercen en nuestra población todas las asociaciones, todas absolutamente. Lo único que hoy he pedido a través de la oficina única, qué criterios se siguen a la hora de las concesiones de las mismas, ¿no? Por aquello de que entiendo que se tiene algún criterio para conceder económicamente a cada subvención, ¿no? A cambio de qué, por ejemplo, ¿no? O sea, he pedido esa información hoy. Molt bé, en aquest sentit se li farà arribar, n'hi ha convenis en diferents associacions i de fet no sé, crec recordar que estan publicats en el portal de transparència els convenis de les diferents associacions. De totes maneres, si faltara algú se li faria arribar. Pues passem a la votació del punt. Vots a favor de la proposta? Vale, pues queda aprovada també per unanimitat. Passaríem al punt número 10, d'Hisenda i Administració General. Es tracta de l'estat d'execució del pressupost del primer trimestre de 2019 i dació de compte del període mitjà de pagament del primer trimestre de 2019. En el estado de ejecución del presupuesto del primer trimestre de 2019 está contenido en unos anexos del informe de intervención al respecto. Y la dación de cuenta del periodo medio de pago del primer trimestre de 2019 es en el propio ayuntamiento 9,63 días, en la entidad pública empresarial SPAI 3,46 días y en el agregado de ambos 8,64 días. Pep Val. És donar compte, com ha dit el secretari, de l'execució del primer trimestre, del pressupost del primer trimestre i del pagament mitjà a proveïdors. És el temps que tarden les empreses en cobrar aquells treballs que fan per a l'Ajuntament de Paiporta. Són dades que van en la línia dels últims 4 anys, són dades, o sigui, l'Ajuntament està pagant ara mateix en 9,63 dies, l'entitat Espai paga més ràpidament, que paga 3,46 dies de mitjana, i la mitjana ponderada és la que he vist, és de 8,64, o sigui, tarden un dia més d'una setmana en cobrar de forma mitjana en els proveïdors i les empreses que estan ara mateix treballant per a l'Ajuntament de Paiporta. És una dada, entenem, que molt bona i que en la medida de lo possible anem acurtant. En alguns trimestres l'hem baixat prou, però estem molt, la mitjana, llegia jo la setmana passada que la mitjana nacional són 15 dies, o sigui que en algunes poblacions se'n van a 30 dies, però que el nostre és una bona dada. Alguna paraula? Jo sí que ahir també voldria afegir un agraïment al personal tant de l'Ajuntament com de l'entitat pública empresarial Espai per l'esforç que se fa per a que el tràmit de les factures i de tot el que conlleva se faci amb la major celeritat i agilitat possible. Este punt era de donar compte, també no n'hi ha que votar, en això el ple queda assabentat. Passem al punt número 11, d'Hisenda i Administració General. Es tracta de l'expedient de modificació de crèdits, arrendament de pàrquing en el carrer Joan d'Àustria. La propuesta de acuerdo es aprobar la siguiente modificación de créditos en el presupuesto general del Ayuntamiento de 2018 prorrogado. Partidas con créditos
partidas en las que los créditos tienen que ser aumentados. Se menciona la partida, es de arrendamiento parking Don Juan de Austria, 9.000 euros, y acondicionamiento del parking, 11.819,70 euros. El total del aumento de créditos es de 20.819,70 euros. Y los créditos que tienen que ser disminuidos: complemento específico 9.000 euros y seguridad social 11.819,70 euros. El total es el mismo de 20.819,70 euros. Y luego seguiré en el expediente el trámite que corresponde. Vale, pues, de nou, Pep Val. Val. A veure, en uns pressupostos prorrogats és molt fàcil que se vulguin encarar qüestions que no estaven previstes. El pressupost es van fer el 2018 i aleshores no estava previst el que portem avui és una modificació. Vaig a intentar explicar quina és l'acció que realment justifica aquesta modificació, perquè és el lloguer d'un solar per a utilització de pàrquing, en concret d'un solar que està ubicat entre Juan de Austria i José Capuz, darrere de la plaça Senyera. És un solar gran que té un informe per part de la policia local en el que realment de 1.600 metres, 1.643 metres quadrats, i en una ocupació mínima de 120 cotxes, de tal manera que sabeu que la preocupació de l'aparcament és ara mateix un dels problemes que hem d'abordar com a Ajuntament. Ve provocat també perquè en aquesta zona ara mateix s'estan acabant les obres d'acondicionament del Parc de Sant Ramon, que és un parc, una zona verda que se va expropiar i de manera urgent es va redactar el projecte i se va executar. Segurament la recepció serà el dia 20 d'agost i per tant era un solar que s'estava utilitzant com a aparcament per cotxes, no molts, entre 40 i 50, però això la construcció del parc ja anava a crear un trànsit, un traspàs. Per tant, la finalitat és intentar que aquesta zona tingui una zona d'aparcament nova. Aquesta acció no estava prevista i necessitava una modificació. Les quantitats les dic un poc, el tema, l'adequació per adequar el solar, preparar-lo el solar, perquè ara mateix no hi ha res, i convertir-lo en actuacions mínimes. No es van a fer és d'11.000 i després n'hi ha una previsió. Primer se fa la modificació de crèdit i després se farà el contracte, que el contracte siga de 1.500 euros mensuals en IVA inclòs, en períodes d'un any prorrogables. I això és la finalitat, encara que avui us dono tota aquesta informació, encara que avui el que portem al ple és la modificació del crèdit. Vale. Vicente Igor. Sí, gracias. Nuestro voto va a ser afirmativo, porque efectivamente uno de los más graves problemas que tiene nuestra población es precisamente las faltas de aparcamiento. La falta de plaza de aparcamiento además ha venido siendo incrementada o potenciada o perjudicada precisamente por las últimas actuaciones urbanísticas del equipo de gobierno en cuanto a determinados carriles bici, determinadas ampliaciones de acera, lo que ha provocado un malestar tremendo en vecinos de muchos barrios de nuestro pueblo, que nos lo han hecho llegar por los conductos habituales que tenemos de comunicación con la población. Por lo tanto, este grupo va a apoyar cualquier medida que sea buena para paliar este gravísimo problema que tenemos los ciudadanos de Paiporta, y que es la falta de plazas de aparcamiento. Esto evidentemente no es la panacea, porque estamos hablando de una zona que efectivamente puntualmente requiere urgentemente un sitio para aparcar por las obras que se están realizando, y es por ello por lo que vamos a votar a favor de la modificación de créditos y de las actuaciones que se hagan, y estudiaremos igualmente apoyar cualquier otra en lo sucesivo que vaya con tendencia a solucionar este problema. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Alguna otra palabra? Pues Paco Estellés. Sí, nosotros también... Había antes que no. Perdón. Pues Maribel Albalat, en primer lloc. Sí, molt breu, molt breu. Res, simplement afirmar que este equip de govern del que forma part com no el Partit Socialista
va procurar sempre atendre totes les problemàtiques que se donen en Paiporta. La ciutadania ens va transmetre que hi havia un dèficit de places d'aparcament i aquesta és una primera mesura i continuarem treballant per resoldre este i tots els problemes que se donen en Paiporta. Pues ahora sí, Paco Estellés, por Ciudadanos. Sí, gracias. Sí, nosotros también vamos a apoyar este punto, lógicamente. De hecho, no podemos estar en contra porque también era uno de los puntos que venía en nuestro programa. Sin embargo, yo creo que que es un problema que ya tenía Paiporta, el del aparcamiento, las políticas urbanísticas que ustedes han llevado a cabo lo han aumentado aún más. Con lo cual, supongo que será un tema que también hay que seguir trabajando, como dice Isabel, para que se busquen más alternativas al déficit de parking que hay en Paiporta. Sí, vaig aprofitar l'ocasió per a demanar-los al Partit Popular i a Ciudadanos que en qüestions urbanístiques intenten aprofitar ser el menys populistes possibles, perquè és que el senyor Estellés i el senyor Ibor formaven part de l'equip de govern quan varen fer el carril bici del carrer Torrent, ¿vale? Quan varen fer la zona peatonal del carrer Constitució, de Ramon i Cajal, de carrer Colón, de Sant Vicent. Vull dir, i ningú es va dir absolutament res perquè enteníem que són accions que són beneficioses per al poble, que augmenten l'espai públic per a les persones i que, per tant, hem continuat en aquesta línia, però a més en documents que estan aprovats per este ple, com és el Pla de Mobilitat. Totes les actuacions dirigides als carrers de Paiporta estan contemplats. Jo els recomanaria que se tornen a revisar el Pla de Mobilitat, quines són les prioritats i quines són el que marca per a que se vagi executant i que este govern està executant de manera progressiva i de manera continuada, i anem a continuar evidentment fent això, perquè va a millorar sensiblement la qualitat de vida dels paiportins i paiportines. Jo aprofito l'ocasió per a que, bueno, vostès evidentment van a fer el que vulguin, però que no utilitzen perquè és que se'ls va tirar després és tirar-se pedres en la teulada, perquè entenen que són accions positives per a la població de Paiporta. Vicente Ibor. Sí, muchas gracias. Yo agradezco que saque el tema porque precisamente cuando estábamos en equipo de gobierno, el señor Estellés y el que les habla, no solamente evidentemente se ampliaron algunas zonas de plataforma única que podían ser peatonales y podían ser de circulación de vehículos, sino que entre otras cosas hicimos, por ejemplo, el parking que está al lado de la estación del metro. Un parking que, por cierto, cuesta 0 euros a los vecinos de Paiporta. Solo nos gastamos la habilitación de la plataforma y la cubierta, y que es de una utilidad tremenda. Y cuesta 0 euros porque se hizo un convenio con los propietarios a largo plazo, en los cuales el ayuntamiento únicamente exonera del IBI a cambio de permitir la utilización. Una gran plataforma de aparcamiento de automóviles. Pero es que además llegamos a otro acuerdo con otro propietario de un solar de la calle Rafael Ribelles, en el cual también a cambio exclusivamente, en virtud de un convenio de la exclusión del IBI, sin pagar ningún tipo de arrendamiento por ello, durante mucho tiempo los vecinos de esa zona profundamente conflictiva pudieron aparcar. Y además adecuamos, de acuerdo con los propietarios del solar de Maestro Serrano, un local que ahora está en bastantes malas condiciones. Hicimos un drenaje, pusimos una superficie de gravilla y se pudo utilizar adecuadamente. No solo eso, sino que efectivamente, claro que sí, nosotros hicimos carriles bici. Lo que no hicimos es carriles bici de forma irracional y absurda. Por ejemplo, al margen del barranco. Al margen del barranco han sustituido toda una línea de aparcamientos por un carril bici. Oiga, y hasta plataformas de vecinos que protestan. Tienen que aparcar en el barranco y la policía local les multa porque no se puede aparcar en el barranco. Es que vayan por donde vayan, si ustedes patean la calle, se dan cuenta que uno de los problemas son las plazas de aparcamiento. Pero es que además las plazas de aparcamiento se pueden hacer carriles bici con un poco de planificación en sentido común. Hay carriles bici que están cortados por una poste de electricidad, y entonces no puede pasar ni el peatón
ni las bicicletas, ni pueden pasar los automóviles. Vamos a ver, lo único que pedimos, y no habíamos sacado el tema, pero como lo saca el portavoz, lo tenemos que decir. Lo único, en el plan de movilidad que se aprobó en la pasada legislatura, el Grupo Popular pidió que se incluyera lo de las plazas de aparcamiento. Y no se incluyó. Se incluyeron los 2 puntos de recarga de vehículos eléctricos que están en la Plaza 3 de Abril, que no sabemos la utilización que tienen, pero creo que bastante escasa, que estamos de acuerdo, ¿eh? Estamos de acuerdo porque es un tema que hay que potenciar. En los temas de los carriles bici, los temas de corte de algunas calles, ampliaciones de aceras para la movilidad del peatón, que está bien, pero perjudica el tráfico rodado. Y si ustedes no lo quieren reconocer, es que no oyen a la gente de la calle, porque la gente de la calle no puede aparcar sus vehículos. Y hay muchas zonas y muchos barrios de la zona de Paiporta que las viviendas no tienen plazas de aparcamiento propias y no pueden alquilar, y por tanto ya no es ni siquiera una cuestión económica, es que es un grave problema. Y no es una crítica infundada ni populista, aquí estamos y hemos demostrado, los grupos de la oposición, que lo que queremos es resolver el problema. Vamos a apoyar la modificación de crédito. Cualquier solución que plantee el equipo de gobierno que mejore o palíe el problema, lo estudiaremos con todo el cariño necesario para apoyarlo y aplaudirlo todas las veces que sea necesario para resolver el problema. Pero, hombre, no digan que el problema lo generamos nosotros, porque evidentemente hicimos carriles bici, hicimos calles peatonales para que los peatones pudieran andar naturalmente sin tanto vehículo, claro que sí, pero ustedes han multiplicado por mucho los problemas. Simplemente el comentario, gracias. Ahora, ¿alguna otra paraula? Sí, Pues gracias. Paco Estellés. Señor Val, espero que no le sepa mal que discrepe, ¿no?, de sus políticas urbanísticas, pero le voy a decir otra cosa. Cada vez que un vecino a nosotros, en Ciudadanos, nos diga que no está de acuerdo con eso, lo vamos a decir. Y estoy en mi derecho, y no me vale, a mí personalmente no me vale que yo haya estado con el señor Ibor, no me vale. A mí me vale 2019 y las cosas que ustedes, con sus decisiones, he dicho 8 años, perdón. No sé, bueno, digo, no me vale, porque estamos en 2019 y las políticas que ustedes han decidido, pues han provocado lo que han provocado. Y yo siempre digo que lo que hay que medir siempre es el impacto que tienen nuestras decisiones. Y ese impacto en muchas zonas, como es la zona de metro, ha sido muy negativo. Por tanto, eso sí que hay que denunciarlo, nada más. ¿Que estamos de acuerdo en que se busquen alternativas? Por supuesto. Pero no me recuerde a mí, hablemos del 2019, ¿de acuerdo? Por favor, gracias. Ahora, recordarlos simplemente un ejemplo. El carril bici del carrer Torrent anava de ningún puesto a ningún puesto. I així hi havia moltíssims trams en l'Ajuntament de Paiporta, en el poble de Paiporta. Val? El pla de mobilitat com a prioritat primera era connexió dels trams existents, per a que el carril bici de Paiporta tinguera continuïtat. I tots els carrils bicis que s'han fet en les dificultats que han tingut, val, tenien ixa qüestió, tenien ixa finalitat. I s'han fet tots en ixa... El del pont se feia per a connectar des de la carretera Benetússer en Pintor... Pintor què? En el carrer del poliesportiu. El literato Azuria, sí, pintor, val? I així tots el que quedava més injustificable, perquè ara mateixa i avui i en la comissió ho varen comentar en la construcció de l'anell verd, és el que va des de la plaça de l'Església al cementeri vell, que té la finalitat de connectar en el tram de la manera més curta, més econòmica i més eficaç en l'anell verd, una infraestructura que vindrà donada per la Conselleria d'Obres Públiques i que connectarà en 52 quilòmetres de carril bici. Ixa és la finalitat. Tots tenien aquest objectiu, connectar un carril bici o trams de carril bici que ja estaven fets abans però que estaven desconnectats. I això era un dels problemes que tenia Paiporta, que tenia carrils bici, trossos de carril bici però que no estaven connectats entre ells. N'hi havia trams que sí i trams que no. El de la carretera de Benetússer l'està gastant i cada vegada l'està gastant més persones que
van d'un lloc a un altre i tenen una continuïtat. No vaig en dient que és una cosa que s'hem inventat nosaltres. Els carrils bicis estaven ahí, els trams ja estaven ahí i únicament el que hem fet és que ho marcava el pla de mobilitat, és connectar per a que tinguera la seva funcionalitat el carril bici i que esperem que a la llarga siga un dels mitjans més utilitzats pels ciutadans de Paiporta perquè s'evitaren molts problemes i entre ells la utilització del cotxe privat, el cotxe motoritzat privat que ens està causant els problemes. Doncs moltes gràcies. Jo crec que en això passem ja a la votació del punt. Vots a favor de la proposta. A pesar de tot, aprovada per unanimitat. Moltes gràcies. El punt número 12 és de Cultura, convocatòria de les bases del 12è Premi de Carolina Planells contra la violència de gènere en narrativa curta. La propuesta de acuerdo es la siguiente. Convocar el 12º Premio Carolina Planells contra la violencia de género de narrativa corta. Segundo, aprobar las bases que tienen que regir el mismo, que son las siguientes. A continuación se transcriben las bases. Vale, pues tindria la paraula en esta ocasió Maribel Albalat com a regidora de Cultura. A dia d'avui vivim en una societat masclista i treballem per la igualtat, però a dia d'avui és així. I dia a dia les dones del món patim violències que limiten la nostra llibertat i, com no, la nostra felicitat. I aquestes violències venen de persones que estan molt prop, venen de persones desconegudes o també venen fins de les institucions. N'hi ha centenars, milers, milions de dones que viuen cada dia amb eixa por per la violència física, sexual o psicològica. I és violència de gènere qualsevol acte violent o agressió que se basa en una relació desigual de dominació d'homes i dones, qualsevol. Així és que, des que tenim dades, en Espanya duguem, per desgràcia, més 1.005 dones assassinades. Hem rebassat ja aquesta xifra de 1.000 que ojalà no haguera ocorregut. Però és que en el que portem d'any, de 2019, ja se comptabilitzen més de 30 dones assassinades i no se poden permetre oblidar-les, oblidar que la seva mort al final és un fracàs de la societat. Així és que continuarem combatint, com no, dia a dia la violència de gènere. Per desgràcia, en Paiporta, en l'última dècada hem viscut dues circumstàncies extremes, com són l'assassinat de dos paiportines. L'11 de gener de 2009 va ser assassinada Carolina Planells i el 9 d'octubre de 2013 també, per desgràcia, va ser assassinada per la seva parella, María Ángeles Alonso. Des de 2009, el Premi de Narrativa Curta s'anomena amb el nom de la primera assassinada, que se diu Carolina Planells. Us recorde breument que el premi estableix dues categories. És un premi de narrativa, com he dit abans, de narrativa curta, dues categories, categoria juvenil de 10 a 18 anys i categoria d'adults majors de 18 anys, dotacions econòmiques de 400 en categoria juvenil i 600 euros en adults. També hi ha un premi especial de 300 euros al millor treball d'una persona empadronada en Paiporta, també per adults i 200 en juvenil, i també un accèssit de 400 euros per a la millor obra presentada en valencià. Volem animar a la participació, que ara no tinc la dada, però crec que finalitza en octubre. Animar a la gent que cada any se presenta, i hi ha qui n'ha guanyat uns quants. Animar també a la gent de Paiporta, i a qui conegueu, perquè volem que aquest premi continuï donant-se, i no quede desert i continuem donant tots els premis. Volem que continuï fent-se, perquè l'estem convocant per a no oblidar. El que fem amb aquests premis és fer un treball per la igualtat,
fer un treball d'eliminació, pot ser algun dia, anem a treballar sense descans per a l'eliminació de la violència de gènere, però no volem com no oblidar les dones assassinades en el nostre poble i com no assassinades al món i que dia a dia pateixen aquesta violència. Així és que per finalitzar, sé que va ser així, però jo demane l'aprovació per unanimitat de les bases d'esta convocatòria. ¿Alguna palabra, Vicente Ibor? Sí, muchas gracias, alcaldesa. Bueno, en primer lugar, efectivamente, el Premio Literario Carolina Planells tiene la base en un asesinato brutal que tuvo lugar siendo yo alcalde en mi primera legislatura. Y decidimos que no cayera en el olvido jamás lo que había pasado. Pero hay muchas asignaturas pendientes. Sí, primera legislatura entre el 2007 y el 2009 era, no sé si... Sí, no, és que el premi ja existia, després se li va canviar el nom, però el premi existia d'abans. Bueno, el premi existia d'abans perquè recorde jo que vas ser la proponent. El premio Carolina Planells se fijó como consecuencia del asesinato. Ja, però ja va ser en segona convocatòria. La primera convocatòria no tenia nom, vull dir que... Había otros premios diferentes. No, era el mateix premi, però se li va canviar el nom. Era una matisació, simplement. Gracias por la aclaración. Lo que quería decir es que, efectivamente, es un homenaje a todas las mujeres a las que pueden sufrir la violencia, pero muy específicamente a la familia de Carolina Planells. Desgraciadamente hemos asistido el último mandato que no se ha hecho caso suficiente, o por lo menos no se ha apreciado que se ha hecho caso suficiente a la familia de Carolina Planells. Y lo que evidencia no esta situación de no hacer caso, sino la situación que generó cambiar el nombre al concurso literario de Carolina Planells y dedicarlo precisamente a esta persona, a esta joven mujer paiportina fallecida con un brutal asesinato, es que, según la legislación que se aplicó en su momento y la actual legislación vigente, el asesinato de Carolina Planells no se considera violencia de género. Es algo increíble que todavía un caso así, nuestra legislación, nuestro Código Penal recientemente reformado, todavía no recoge ese tipo de agresiones brutales a las mujeres como violencia de género. De hecho, el autor del delito fue condenado como autor del delito de asesinato a 29 años de internamiento en un centro penitenciario psiquiátrico, porque además acreditó que estaba trastocado, pero no fue condenado específicamente por el delito de violencia de género porque no cumplía los parámetros legales. Con lo cual, aparte de hacer los homenajes que siempre apoyaremos a las mujeres asesinadas, lo que tenemos que tener en cuenta es que hacen falta profundos cambios legislativos también para incluir determinados crímenes como este en un tema tan concreto como la violencia de género, que conlleva, además de la sanción propia de los asesinatos cuando se producen, otras consecuencias penales adversas para el agresor y que, desde luego, en este caso, se debieron haber aplicado si la legislación hubiera sido la correcta. Simplemente, a partir de este año, si es posible, que este homenaje incluya una especial mención a la familia de Carolina Planells y a Susana Martínez, porque Susana Martínez es la otra mujer que fue agredida y que milagrosamente salvó la vida, milagrosamente, porque estuvo al borde de la muerte. Y esta persona creo que también merece un reconocimiento. Por tanto, nuestro voto va a ser siempre favorable para este tipo de iniciativas y específicamente para las bases que hoy se plantean también va a ser el voto afirmativo. Gràcies. Alguna altra paraula? Bueno, jo, ja que he eixit el tema, sí que m'agradaria fer també una menció especial a una qüestió important. No? Evidentment, l'assassinat de Carolina Planells, jo crec que no sé si per a tots els que estem, totes i tots els que estem així, va ser un assassinat masclista, va ser violència de gènere, violència masclista. Això ho nega la llei, no? El Codi Penal. No s'està incloent això dins de casos de violència masclista i m'alegre que el Partit Popular faci aquesta menció perquè en aquests moments perilla molt la llei que tenim actual de violència de gènere, perquè en comunitats com l'andalusa vostès estan governant en un partit, que és el partit Vox, que nega la violència masclista.
Aleshores, estem entrant en un terreny molt perillós, perquè ja no és només que se neguen casos com el lamentable assassinat de Carolina Planell, sinó el de tantes altres dones que són assassinades cada dia. No sé, esta setmana estem tenint unes xifres brutals d'assassinats de dones i que n'hi hagin partits negacionistes de la violència masclista, jo crec que ens fa tremolar a una bona part de la societat, afortunadament a una bona part de la societat. Aleshores, crec que en aquest sentit el Partit Popular hauria de fer una reflexió amb qui fan acords de govern en diferents comunitats. Li dono la paraula, si vol. Solo un minuto. Si la reforma del Código Penal que propone el Partido Popular se mantiene, casos como estos tendrían la prisión permanente revisable, que entendemos que es de justicia. Y sin embargo, para casos como estos, el Compromís, entre otros grupos del Partido Socialista, se oponen a la prisión permanente revisable, lo cual sería una medida bastante adecuada para eso. Lo digo porque no nos pueden negar contundencia en nuestras reformas legislativas contra estas lacras. Sí, estaria dins d'un cas de violència masclista? No, perquè això ho estan negant els seus socis de govern en moltes comunitats. En aquest cas jo crec que estem... Sí, Maribel Albalat. Simplement puntualitzar que la llei a la que vostè fa referència, que és la llei contra la violència de gènere, és una llei de 2004 i va ser una llei pionera. I això ho saben, va ser una llei socialista i va ser pionera. I si del 2004 a sí hem avançat en consciència social respecte a aquest tema i hem ampliat, com no, a que qualsevol agressió d'un home siga considerat violència masclista, per supost, o sigui, vostè també sap que tot això ve del Conveni d'Istanbul, que és posterior, i estem més que disposats a que això s'incloga. Jo vull veure aquesta modificació i veure el que el Partit Popular i Ciudadanos i Vox voten en el Congrés. Jo m'agradaria veure-ho quan més prompte millor. I simplement afegir, jo crec que és tradició en esta corporació municipal que en els temes d'igualtat, però específicament en temes de violència de gènere, sempre tots fem l'esforç perquè siguin per unanimitat i per aplicar totes aquestes mesures, així que jo demane això, sé que se va aprovar, però que continuï, com no, aquest consens en un tema tan greu com este. Passem a la votació del punt. Vots a favor de la proposta. Queda aprovada per unanimitat. Passem al punt número 13 d'Educació. Es tracta del conveni amb la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports per al finançament del Centre de Formació de Persones Adultes per a l'exercici 2019. Senyor secretari, en quan puga, que anem ràpid avui. La propuesta de acuerdo es la siguiente. Primero, aprobar el convenio entre la Consellería de Educación, Investigación, Cultura y Deporte de la Generalitat Valenciana y el Ayuntamiento de Paiporta para la financiación del Centro Docente de Educación de Personas Adultas de su titularidad durante el ejercicio 2019, cuyo texto íntegro se transcribe al final del presente acuerdo. Segundo, facultar a la señora alcaldesa para la firma del convenio indicado. Y tercero, seguir en el expediente el procedimiento y trámites legalmente establecidos. A continuación se transcribe el texto del convenio de financiación, tal como nos lo han mandado la Generalitat. Molt bé. Té la paraula el regidor d'Educació, Alejandro Sánchez. Sí, bona vesprada a totes i tots. Este conveni que es firma entre l'Ajuntament de Paiporta i la Conselleria d'Educació és per al finançament del Centre Docent d'Educació de Persones Adultes. És una subvenció nominativa que es dona a l'EPA de Paiporta i Paiporta complim tots els criteris que marca la Conselleria que estan aprovats pel Consell de la Formació de Persones Adultes. Per al curs 2019-2020 la quantia és de 152.285,71 euros i també volia remarcar que hi ha hagut una pujada respecte a l'any passat que van ser uns 130.000 euros i la qual cosa representa una pujada de més de 22.000 euros per al finançament del Centre de Formació de Persones Adultes. Molt bé, gràcies. Alguna paraula? Passem a la votació del punt. Aleshores, vots a favor de la proposta. Queda aprovat també el conveni per unanimitat. Punt 14, també és d'Educació. Es tracta de moció del grup municipal popular sol·licitant la implantació de la figura sanitària del professional d'infermeria escolar en els centres educatius.
Senyor secretari. Las propuestas de acuerdo es la siguiente. Primero, solicitar a la Generalitat Valenciana el estudio de la implantación en los centros educativos de Paiporta de la figura sanitaria del profesional de enfermería escolar. Segundo, solicitar a la Generalitat Valenciana el estudio para la dotación a todos los centros educativos de Paiporta de dispositivos médicos de emergencia en asfixia por atragantamiento. Tercero, informar de este acuerdo a toda la comunidad educativa y al Consejo Escolar Municipal. Vale, té la paraula Manolo Carratalà per part del Grup Popular. Gracias. Buenas tardes, alcaldesa. Durante la infancia, los procesos de crecimiento y desarrollo humanos otorgan en este momento de la vida una situación excepcional para la conformación de hábitos de vida saludables, de aprendizaje, de conocimientos y desarrollo de conductas generadoras de salud. Pero a su vez, la infancia también implica determinados factores de riesgo, aspecto que resulta determinante para que la infancia se conciba como un grupo vulnerable. Por ello, todos los procesos relacionados con el mantenimiento, la promoción de la salud, la prevención de la enfermedad, primaria, secundaria, terciaria. Si hablo de primaria, tener en cuenta los éxitos que hemos obtenido en lo que son los programas de higiene bucodental. Prácticamente la caries infantil la tenemos controlada y ha desaparecido. Ahí ha sido un éxito de todos los que hemos participado, todos los profesionales y toda la población. Cuando hablamos de la prevención secundaria es cuando ya intentamos introducir programas de salud para corregir determinados problemas que afectan al bienestar de la salud. Y lo que es la prevención terciaria, eso es lo que no debemos de llegar, ¿verdad? Ya hay alguna enfermedad instaurada y entonces es cuando ya tenemos que implicarnos en los tratamientos para que ese problema de salud quede corregido. Todo esto representa un objetivo prioritario a alcanzar por todas las administraciones públicas. En la búsqueda de este objetivo existen experiencias muy beneficiosas, satisfactorias y absolutamente productivas a efectos de salud en muchos centros educativos de España, con la implantación de la figura sanitaria de la enfermería escolar. Estamos convencidos de los beneficios de su intervención y las ventajas de su incorporación en la comunidad educativa, así como su integración en el equipo interdisciplinar escolar con una proyección integral de su intervención asistencial, preventiva, educativa, mediadora, etc. Esta misma demanda es compartida por las AMPAs de la población, que nos han transmitido a todos los grupos municipales que consideran muy importante la implantación en nuestros centros educativos de la figura del profesional de la enfermería escolar. También, en la misma línea de incrementar la seguridad de nuestros centros educativos, no podemos olvidar que el fallecimiento por atragantamiento es una de las mayores causas de muerte no natural de nuestro país, pudiéndose disponer en la actualidad de dispositivos de emergencia para usar en estos casos. Normalmente nosotros todos los años desde el centro de salud, profesionales, pediatras y enfermería pediátrica acudimos, ¿verdad?, a los centros para enseñar lo que conocemos todos, la maniobra de Henry Henlich, ¿verdad?, que es solamente coger ante un atragantamiento el puño, colocarlo amb el melic, impulsar-lo cap amunt e impulsem diafragma a pulmó i aquesta pressió provoca que el corp estrany en la tràquea s'expulse fins a la cavitat bucal i a l'exterior. Per tot això, por todo eso, por todos los puestos se presenta para su inclusión en el orden del día y posterior debate la siguiente propuesta de acuerdo. Primer, sol·licitar a la Generalitat l'estudi de la implantació amb els centres educatius de Paiporta de la figura sanitària del professional de la infermeria escolar. Segon, sol·licitar a la Generalitat l'estudi per a la dotació a tots els centres educatius de Paiporta de dispositius d'emergència amb asfíxia per ennegada. I tercer, informar d'aquest acord a tota la comunitat educativa i al Consell Escolar Municipal. Gràcies. Vale, pues per compromís, Pep Val. Vale. Anava a fer una apreciació, però he vist que hi ha hagut un canvi genèric i que anàvem a aprovar-lo exactament en les mateixes condicions. En la comissió parlàveu de la Conselleria d'Educació i ara he vist que canvieu a la Generalitat. Entenem que és una competència de la Conselleria de Sanitat, però bueno, la Generalitat són tots i per tant estaríem d'acord en aquest canvi.
simplement informar, com ja vàrem dir en la comissió, que este govern ha estat fent accions en aquesta línia. En aquesta línia perquè ja en el mes de març un grup de pares i mares del Col·legi Ausiàs Mar vingueren en aquesta problemàtica perquè en aquest centre de primària i educació infantil n'hi ha especialment, com en qualsevol centre de Paiporta, però una sèrie de casos que farien com més necessària aquesta figura d'infermer o de professional d'infermer escolar. Així es va traslladar per part del regidor, de l'anterior regidor d'Educació, a la Conselleria, a la Generalitat, i també per part de l'alcaldessa al Consell de Salut de l'Hospital General. No únicament això, sinó que formaria part del primer punt i del segon, però en el tercer, a veure, ja podem anunciar que per part de la Mancomunitat la segona petició que es fa per part de la Mancomunitat de l'Horta Sud fa 2 dies es va aprovar en Junta de Govern que tots els centres de la comarca tindran els dispositius en contra ennegament, per als centres de primària i infantil i primària. Com sabeu, n'hi ha poblacions de l'Horta que ja ho estan implantant. Se trata, segons de primària, tenen unes característiques, crec que n'hi ha 3 tipus, fins a infantil, fins a 2 o 3 anys, després de 3 a 12 anys i després ja d'adults. Així se quedarien en tipus 1 i 2 d'infantil i primària per als 6 centres d'infantil i primària. Per tant, podem aprovar exactament en aquestes condicions, però que sapiguem que en un futur, perquè estan adherits a una qüestió, a una subvenció per part de la Diputació del SOM, del remanent del SOM, que és l'actual PEPOS, o sigui, aquests diners que la Diputació reparteix de manera equitativa entre tots els ajuntaments i que una vegada que s'han licitat totes les accions fan que hi hagi baixes i que se puguen reutilitzar. Ja dic, en Junta de Govern de la Mancomunitat s'ha aprovat que tots els centres d'infantil i primària de l'Horta Sud tinguin a la seva disposició en un futur immediat, entre altres coses perquè és molt més fàcil actuar en pocs llocs que no a nivell general en totes les escoles del país. Per tant, nosaltres recolzarem la moció. Alejandro, en aquest moment, per Partit Socialista o com a govern? Perdó. Nosaltres també anem a votar a favor de la moció. Entenem que cal sol·licitar la figura sanitària als centres escolars i així com també pels dispositius mèdics d'emergència per l'atragantament. I creiem que cal insistir en aquest tema, ja que tenim a la població diversos casos d'un risc molt alt de perill en els xiquets, sobretot en l'Ausiàs. I també volem insistir en la formació de les persones que facin un ús correcte dels dispositius mèdics, sobretot que els professors sàpiguen utilitzar bé i molt bé aquests dispositius. Entonces, volem remarcar que volem que tinguin una formació per part dels centres de salut, perquè que facin un ús molt correcte en el cas de que, ojalà no, però n'hi hagi algun cas de perill. Gràcies. Gracias. Paco Estellés, por gracias. Ciudadanos. Nosotros apoyaremos la moción, no puede ser de otra manera. Además, la apoyamos porque entendemos que es una necesidad auténtica de todos nuestros centros educativos. Atender la urgencia, planificar coordinado con el centro de salud la atención a patologías crónicas de nuestros niños. Al final es algo más que saber atender un atragantamiento, ¿no? O sea, yo creo que esa figura tiene mucha más consistencia, ¿no? Por tanto, apoyaremos la moción. Vale, pues el proponent, si vol tancar-la, si no, pues... Donar-les gràcies per aquest recolzament i, pues hem tots a treballar. Gràcies. Molt bé, pues aleshores passem a la votació del punt. Vots a favor de la proposta de la moció. Molt bé, pues queda aprovada per unanimitat.
I passaríem ara sí al punt número 15 de mocions. N'hi ha una moció, tal com hem explicat en la Junta de Portaveus. Es tracta de la ratificació, no? Entenc que seria una ratificació del decret d'alcaldia sobre la sol·licitud de la Generalitat sobre modificació de l'emplaçament per a la celebració en les festes patronals de Sant Roc i el Gos perquè es puga usar foc o artefactes pirotècnics en sol forestal i sol confrontant. Primer n'hi hauria que votar la urgència. Si voleu que expliquem la urgència o passem directament a la votació de la urgència i ja... Com s'ha explicat en la Junta de Portaveus, passem a la votació de la urgència. Vots a favor de la urgència? Molt bé, doncs quedaria inclòs en l'ordre del dia i no sé si lliig primer el senyor secretari els punts d'acord. La parte dispositiva del acuerdo dice así: modificar la solicitud efectuada en su momento y resuelta en fecha 31 de enero de 2019 por el director territorial de la Consejería de Agricultura, Medio Ambiente, Cambio Climático y Desarrollo Rural e inscrita en el registro correspondiente, expediente DTV 19/002, y en consecuencia solicitar la ampliación del emplazamiento para la realización de mascletaes y el tradicional concurso de paellas en la calle Antonio Machado, todo dentro de la programación de las fiestas patronales de San Roc y el Gos, manteniendo el actual emplazamiento también en el siguiente perímetro conformado por los siguientes puntos. A continuación se señalan las coordenadas que se solicita la ampliación. Y luego, segundo, adjuntar a la presente resolución un plano con la ubicación y coordenadas UTM y la memoria redactada por el ingeniero técnico municipal a los efectos de la modificación solicitada respecto al expediente DTV 19/002 y remitir esta solicitud a la Consejería de Agricultura, Medio Ambiente y Cambio Climático y Desarrollo Rural, Dirección Territorial de Valencia. Y dar cuenta al Pleno para su ratificación. Molt bé, doncs tindria la paraula Vicent Siscar com a regidor de festes. Sí, bona vesprada a totes i tots, altra vegada. Bueno, ja vaig comentar en la Comissió de Cultura que anàvem a fer este tràmit i que vindria per urgència ple un poc per guanyar temps. El que estem fent és ampliar la zona on es pot fer foc, ja siga el tema de les paelles, ja siga el tema de la mascletà, per a les festes de Sant Roc. Teníem uns emplaçaments autoritzats per la Conselleria dins del rango dels 500 metres de proximitat a la zona forestal, que en el cas de Vallporta, com tots sabem, la zona forestal la tenim al mig. La Conselleria, quan es tracta de festes en una determinada tradició, i evidentment les festes nostres tenen una tradició de moltíssims anys, autoritza els emplaçaments. Els que teníem concedits en estos era precís ampliar-los. Una per el tradicional, com ha llegit el senyor secretari, per el tradicional concurs de paelles, que es fa foc al costat de la zona forestal, i una altra pel tema de la mascletà, que necessitem que no siga com se va fer l'autorització de falles damunt del pont, perquè al tractar-se del dia de la festa major de Sant Roc, no se pot tallar el pont, entonces anem a desplaçar un poc el que seria la disparar para el carrer Chome primer. Entonces, en el llenguatge que demana la Conselleria de les coordenades i tal, i mitjançant l'informe que ha fet el tècnic, l'enginyer municipal, s'ha demanat, l'alcaldessa va fer este decret, que ja s'ha presentat en Conselleria, i així el que fem ara és ratificar el decret i comunicar a la Conselleria que s'ha ratificat aquest decret per el ple de l'Ajuntament, i pensem que arribarem a temps per a que estigui tot en ordre per a les festes de Sant Roc. Vicente Ibor. Gracias, alcaldesa. Bueno, nosotros vamos a apoyar, por supuesto, esta moción y además ofrecemos la colaboración de nuestro grupo para intentar el objetivo final que deberíamos perseguir, que no es otro que la desclasificación como zona forestal de un barranco que de zona forestal tiene poco, aparentemente, y que además no genera ningún riesgo para tirar mascletaes o para hacer fuegos en sus alrededores, como se ha hecho siempre. Por lo tanto, apoyaremos. Nos han informado en la Junta de Portavoces que efectivamente ya se han realizado acciones encaminadas
a este asunto y simplemente decir que además de apoyar este punto en concreto, que ofrecemos nuestra total colaboración para hacerlo posible en la medida de nuestras posibilidades. Molt bé. Alguna altra paraula? Pues passem a la votació de la proposta. Pues vots a favor de la proposta. Queda aprovada també per unanimitat. Moltes gràcies. Passaríem a l'últim punt, pregs i preguntes. No sé si n'hi ha pregs, preguntes. Vale, pues, Txelo Lizarde. Bona nit, moltes gràcies. Jo tinc dos pregs. El primer és, m'ha donat compte entre ahir i avui, perquè els decrets, al fer molt de temps que no n'hi havia ple ordinari, eren una amontonada de paper aixina. Els decrets sols s'aprofiten perquè els examinem nosaltres normalment, perquè després estan telemàticament en l'Ajuntament i no té ninguna utilitat més que se traga el paper. I entonces jo volia demanar que per favor se ens doni accés per via telemàtica també, com s'està fent en altres coses, s'estalviaríem aixina de paper en cada ple i també seria una forma més accessible i no anar també marejant a la gent en hores de treball. El otro ruego es que los decretos que aprueban relaciones de facturas no incluyen la relación de facturas que aprueban, un listado, no todas las facturas, y sería útil no solo para nosotros, sino también para el personal de la casa, que en lugar de pedir toda la relación de facturas para examinar, pudiéramos ver la factura tal, la factura cual, además allá. Aligeraríamos el trabajo de los técnicos y del personal de la casa y para nosotros también sería una forma más ágil de ver las facturas. Y el tercero es una pregunta, y es que si la documentación que se me dijo que no se me daba porque hubo excesos de trabajo en los plenos de, creo que eran diciembre y enero, ¿la tengo que volver a pedir o se me va a dar acceso ya directamente? Vale, a veure, sobre el tema del decrets, jo, si no m'equivoco, els decrets s'imprimeixen per després tindre-los en el llibre de l'Ajuntament, estan els llibres, se continuen enquadernats. O sigui que no és una cosa... Sí, perquè després... De totes maneres, se pot estudiar també l'altra qüestió. Sobre el decret, que el decret incloga les factures, jo crec que és també per una qüestió d'estalvi, perquè així va tot per expedient electrònic, aleshores en el mateix expedient que està el decret que fa referència a l'aprovació de les factures, en aquest expedient, en aquesta carpeta, estan les altres factures. Però nosaltres no ho veiem. No, clar, en el decret que està imprès no, però clar, si no tindrien que imprimir un decret en tota una relació de factures quan està en l'informe, també està l'informe en les factures i després el decret que fa referència a totes aquestes factures. Això s'ha vingut fent així de sempre, no sé si n'hi ha... Jo crec que és per aquesta qüestió, vull dir que el decret fa referència a unes factures que estan en un altre expedient relacionat. Aleshores, si se ficara en el mateix decret tota la relació de factures, seria una repetició de lo mateix. ¿Entens? Lo que... Me parece que la que no m'entens eres pues tu. no lo sé, pot ser. A veure, què és lo que... Quan jo vaig començar a vindre a veure els decrets, fa 4 anys, estava relació de factures, del número tal al número qual. No, número tal. I n'hi havia un llistat darrere Sí. que acompanyava el decret. De repente això desaparegué. Val, perquè el que s'imprimeixen són els decrets per a aquest llibre. Si se mos dona accés a això, en lloc de dir tot, exhiban-se-me totes i fer-li un forat al tècnic, pues ho mirem des de... diria, exhiba-me esta i esta, i seria més àgil per al que està treballant, a més de per a mi, però sobretot per al que està treballant. Vale. I referent als registres que s'havien demanat, si són els que tenim pendents no fa falta, i tenim clars, no faria falta tornar-los a demanar. Vale? Se comprometem en breu a donar-los. Abans de que acabe el mes? Abans de que acabi el mes, no, perquè estem a dijous, demà divendres i la setmana que ve n'hi ha molta gent de vacances en aquests moments, aleshores no te puc dir. Mirarem demà a veure qui són els registres que estaven pendents i si no, en el mes de setembre sí que me compromet a que estiguen, si són qüestions que se podien fer. És que crec que n'hi havia algunes referències a qüestions econòmiques, és possible, és que no recordo ara mateix a quins són els registres, però ho mirem i si n'hi hagués algun dubte us telefonem. Esther Gil?
Bona vespre. Jo, reiterant un poc també el de la meva companya, en l'últim pleno ordinari que se va fer, se va sol·licitar que per no sé quina volta era ja una sèrie de registres, entre ells un informe d'un tècnic, se me farà arribar. Tinc que tornar a repetir aquests registres, me'ls van a felicitar. Sé que l'informe està fet pràcticament els dies següents de que se va sol·licitar i m'agradaria saber per què no se m'ha entregat o perquè està ficant alguna dificultat a l'alcaldessa per a facilitar-lo. A veure, molt clar, en la mateixa línia de que estos mesos han sigut un poquet estranys, crec que si fas referència a l'informe sobre dispositius mòbils, sí que és de veres que està fet, té algunes errades, per això no s'ha entregat, avui estava parlant amb el secretari, però en aquests moments, esta setmana no està la tècnica del Departament d'Informàtica, tampoc està la persona que se responsabilitza de la telefonia mòbil i n'hi havia algunes coses que era un totxo aixina, jo ho anava a entregar sense mirar-ho, però no n'hi ha errades, aleshores n'hi ha que corregir aquestes errades i quan estiguen corregides se farà arribar. ¿Alguna otra cuestión? Paco Estellés. Gracias. Quería hacer una pregunta con respecto a la piscina del polideportivo y es con respecto al horario. Me he comprometido con algún vecino que me lo ha preguntado, es por qué no se abre antes, teniendo en cuenta que hace años habían actividades o cursos, por tanto tenía sentido abrir a determinado horario. Ahora no hay nada antes y hemos visto, bueno, yo no, pero estas personas que han hablado conmigo han visto colas de más de 100 personas, tienen fotos. Entonces me ha hecho una pregunta y yo la quería trasladar aquí, si habría posibilidad de revisar este tema del horario de apertura de la piscina. Vale, pues contesta la regidora d'Esports, Marian Val. Hola, bona vesprada. S'està ara fent l'horari de 11 a 7 de la vesprada. Això venia marcat pels plecs que ja estaven aprovats. Sí que hem vist que és un horari insuficient i, de fet, s'està intentant que els grups de campus i grups que estan fent activitats d'estiu puguen entrar abans per a descongestionar després aquestes cues i descongestionar la piscina. Se comprometem en els plecs, en la revisió dels plecs, a revisar els horaris i poder ampliar. Moltes gràcies. N'hi ha alguna altra qüestió, algun pregunta? En això quedaria, si no n'hi ha res més, finalitzat el ple d'avui. Gràcies a totes i tots.